doble campeona de España en la categoría absoluta. Acabava de guanyar la cursa dels 100 quilòmetres i al mes de gener ja havia guanyat la dels 50. La tarragonina Mireia Sosa és ara mateix la millor atleta espanyola d'ultrafons. El cap de setmana passat, a Burjassot, també va batre el rècord d'Espanya, baixant només de 3 minuts l'anterior. Va fer els 100 quilòmetres en 7 hores, 52 minuts i 21 segons. Estic molt contenta i orgullosa, no?, del que he sigut capaç. Encara estic tocant peus a terra, però m'agradaria anar... Tinc molts números, no?, d'anar al Mundial de 50 quilòmetres a la Índia el 5 de novembre. No hi ha res que l'aturi i amb 42 anys ha sabut combinar la vida familiar amb l'esport de fons. És mare, esposa, entrenadora i, és clar, ultrafondista. I després dels 50 venen els 100. A nivell mental m'he enfortit bastant. I també la llarga distància saps com comences però mai com acabes. Llavors s'ha de tindre molta paciència i anar a agafar un ritme no molt fort perquè si no després te passa factura. Si les lesions me respecten, m'agradaria anar al Mundial de 100 quilòmetres i treure'm l'espina que el 2018 no vaig poder fer com jo volia, no? La Mireia va començar jugant a bàsquet, però de seguida es va dedicar a córrer per diferents clubs. Va anar millorant marques i avui és ultrafondista del Club Atletisme Els Sitges de Burjassot. Darrere han quedat moltes experiències per explicar. La que més il·lusió m'ha fet potser va ser la primera vegada que vaig quedar campiona de Catalunya de marató, entrant en meta amb la meva filla.